Bé, a molts racons ens deixa entrar fins directe a l'obrador. Miquel Llevaria, bona tarda de nou. Bona tarda, Eduard. Doncs ara mateix, sí, ens permet aquesta unitat mòbil anar-nos colant per certs llocs i, doncs jo he dit, doncs anem a col·locar-nos en l'espai on s'obre la màgia, on se fa la màgia per fer coses tan delicioses com aquesta que justament m'acompanya aquí al costat. I és que ens trobem ara mateix en el forn Huguet de Reus, tot just, per conèixer la nova figura s'uneix amb aquest seguici festiu de xocolata, unes figures de xocolata que porten fent-se des de fa molts anys del seguici festiu d'aquí de Reus, que ja s'ha convertit en una tradició d'aquest forn i que tot just aquest any li ha tocat a la Víbria de Reus, la Víbria de xocolata, que mateix ens acompanya aquí. Aquesta peça que és, la veritat, quan la tinc just al costat, em sembla una peça, una obra d'art. Però bueno, anem a parlar amb l'artista que hi ha darrere aquesta obra d'art, que és el senyor Ramon de la Fuente, que doncs, ens ha obert les portes de la seva cuina. Senyor de la Fuente, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres al carrer Major. Porteu més o menys uns 13 anys, una cosa així, fent aquestes peces del seguici festiu. Per exemple, l'any passat justament veu fer la geganta, la Índia. Ara mateix podeu dir que compteu amb gairebé tot el seguici festiu de Reus. Tot un seguici festiu, no tardarem encara molts anys a tindre'l tot. Però, bueno, no, tenim una bona part. Em sembla que en aquest moment hi ha 15 peces més al campanar i alguna cosa més que són del seguici festiu. I amb això, doncs, mira, anant, perquè és que he vingut anys que hem doblat alguna peça per circumstàncies de l'aniversari d'alguna peça i hem doblat alguna peça. Però normalment és això, una peça per any. I el que passa és que dos anys vam fer dues, doncs ara en tenim 15 o 16 peces. I tot just, a mi m'agradaria conèixer com és la història amb la qual comença tot això. En quin moment va sorgir la idea de anem a fer peces de xocolata del seguici festiu? Era una cosa que es demanava des de la gent o que va sorgir pròpia? Aquí l'únic que demanava era el meu fill. Vull dir, el meu fill, el Jordi, papa, jo vull la mulassa, papa, jo vull la mulassa per Pasqua, papa, jo vull la mulassa. A mi m'agradaria que em fessi la mulassa. Mon fill ha sigut un fan incondicional i ho segueix sent del seguici festiu. I llavors, doncs mira, gràcies a la seva insistència, i nosaltres també som fàcils de convèncer, també t'ho he de dir, doncs vam dir, va, provem-ho. I vam començar, la primera aventura nostra va ser començar fent la mulassa de Reus. Després de la mulassa, això va ser un èxit, no sé si èxit, o que la gent va veure que era una altra manera de disfrutar la Pasqua, fent un altre element festiu, que no fossin els ous, la Pasqua, la gallineta, això, i a través d'aquesta circumstància doncs vam seguir. I llavors l'any següent vam dir, bueno, si ha anat bé la mulassa, provem amb una altra figura. Es van ficar en contacte amb el Manel Llebrador, naturalment, autor i artista de l'Àguila, i llavors a partir d'aquí hem tingut una relació cada any amb el Manel, que són el que ha fet molta part de la figura del seguici festiu, i amb el Manel ens crea la figura i després nosaltres les plamem amb xocolata. I tot just ho comentaves, que, bueno, cert èxit va tindre, no? Perquè al final heu continuat fent-ho, cada any hem tingut aquesta peça nova, enguany, la Víbria de xocolata. Imagino que és una mica amb aquest punt, no?, de que no només se compren aquestes figures del típic ou de xocolata, sinó també moltes vegades veiem les típiques figures del que estigui més relacionat amb l'actualitat o més de moda, o els jugadors de la Miércoles, però són totes figures aquestes així. En guany, per exemple, de princesa no n'hi ha nova, però bueno, vull dir, l'any que hi havia qualsevol princesa és superfan de la princesa aquella en aquell moment. Bueno, doncs també hi ha espai per les figures del seguici festiu. Un espai per a unes figures que reivindiquen, no?, aquesta part cultural pròpia de Reus i que, escolta, s'han convertit en tota una cosa que es pregunta cada any, imagino, perquè és que vau tenir... Quina és la figura que feu? És que, és més, vau tenir la inauguració fa pocs dies comentada que, doncs mira, aquest any li tocava la Víbria i va acollir fins i tot autoritats. És a dir, s'ha convertit en una cosa tradicional. Sí, això ja, com diu l'alcalde, aquí comença la festa major. Cada any comença la festa major quan inaugurem la figura de Pasqua de Forn Huguet. I una cosa, per què aquest any la Víbria? Com ha sigut escollir? La Víbria és molt fàcil. D'elements de bestiari sols ens quedava aquesta. I sempre l'hem proposat durant molts anys, perquè és una figura que s'ha demanat molt. Tant membres de la colla, com a gent d'aquí a la botiga, que no la teniu,
però per la complicació i per la seva manera de... per la majestat que té aquesta figura, doncs sempre s'ha quedat el calaix. S'ha quedat el calaix, però enguany vam dir no. Enguany no es queda més el calaix, surt i sortirà. Ha costat moltíssim, també us ho he dit. Pensa que és una figura que pesa quasi un quilo de xocolata, 900 i pocs grams, i que don molta fanya. I llavors el que passa és que llavors va quedar sempre... Sempre diem que no, perquè sabíem que la fanyada seria impressionant. El Manel també ho sabia, perquè el Manel ha estat molts mesos per poder fer-la i dissenyar-la i deixar-la acabada perquè després nosaltres la poguéssim transformar en xocolata. M'imagino que, clar, tots aquests elements afegits, no, que té, com per exemple són aquestes ales, la cua, la cornamenta... Estem parlant 20 motllos per poder fer sol aquesta figura. Són molts motllos i molta fenya al darrere per poder tirat endavant aquesta figura. I això no complica que potser serà una de les figures més cares ara de cara a aquesta Setmana Santa? I l'Aila, que són també molt complicades amb la majestat i això, són les més cares que hi ha. Però bueno, no és massa diferència sobre el que tenim sobre respecte al que tenim nosaltres sempre a la botiga. Nosaltres fem uns preus molt econòmics i molt populars. I escolta, ja que ho vas comentar, no? El fet que us l'havia demanat la gent de la colla. Quan la veu presentar? Quina va ser la reacció? Els va agradar? Encara està plorant, pobreta. Se va emocionar moltíssim el dia que la va veure. Sí, perquè també va ser molt emocionant el dia que li vaig explicar i llavors, doncs, amb tot això, hem tingut l'avantatge que tot ha funcionat molt bé. Ha sigut un feedback molt maco entre els de la colla i vulguis que no. Totes, eh? Vull dir, de moment no puc dir mai que no hem tingut una cosa superior a molts de la colla perquè tothom que sap que li han fet la seva figura, doncs és espectacular. D'entre la gent li encanta. Vull dir, a més, ells venen aquí, vull dir, posen la figura. En aquest moment, que és l'hora de berenar, berenem aquí un moment, fem una festa, ve la gent, venen les autoritats, se fan les fotos corresponents, la fenya, i escolta'm, és el més bonic que hi ha. Per cert, que aquells oients que ens estiguin escoltant i que vulguin fer-se una idea de com és aquesta figura, si us plau, més enllà de tot el que estem explicant ara mateix en directe pel carrer Major versió ràdio, sàpiguen que tenim també un streaming, un directe a les xarxes socials i podran veure com és aquesta figura. Ramon, jo et volia preguntar, vista l'acceptació que hi ha hagut, aquesta emoció, aquestes llàgrimes que deia mare, i en base també a tota la vostra trajectòria a Reus, quantes víbries de xocolata poden arribar a sortir aquesta Pasqua? Mira, escolta'm, de moment anàvem preparant per a la primera tongada, sempre fem el mateix, fem una sèrie de 25 i aquestes 25 s'han acabat. M'entens? Vull dir, ara, a partir d'ara, vull dir, vam presentar-la dijous, doncs mira, el que et comento, aquestes 25 ja no són, ja han marxat, ja tot la seva casa seva, i ara n'estem preparant una altra tongada de 25, m'imagino que seran unes 50 més. Que llavors, a partir d'aquí, veurem com va la venda en aquests altres propers dies. I llavors, a partir d'aquí, són els que anirem preparant i anar fent fins que puguem tindre la demanda de les nostres figures de la gent. I una cosa que ara ho comentaves, bueno, feia un estona, ho comentaves que hi havia moltes figures ja fetes, però que també en queden moltes. Alguna idea ja de quina podria ser l'any vinent o no? No ho sap ningú, això. Això l'únic que ho sabem és aquí la Pili i jo que decidim. Per Sant Pere, com és la tradició nostra, que li comuniquem que serà la protagonista de l'any que ve. Primer que tot, hem parlat amb el Manel Llaurador, que és el qui és l'artista, perquè nosaltres ho podem transformar en xocolata, però si no tinguéssim les seves mans que ens la transformen per poder adaptar-la, seria molt poc probable poder fer una figura d'aquestes característiques, com tu dius, tan igual i tan semblant a el que és la nostra Bíblia de Reus, estimada. I com has comentat també, per seguir la tradició encara teniu per anys, no?, amb tot el seguici festiu, però imagino que això continuarà fins que l'objectiu és acabar tot el seguici, o què? L'objectiu és acabar, que nosaltres seguim treballant i tinguem feina de cada any. No és un objectiu acabar el seguici. És seguir treballant i fer uns elements que a la gent li agrada i que siguin atractius i que després també siguin, entre cometes, no t'ho dic així, entre cometes, que siguin rentables per la venda. Perquè si fem un element i no li agrada a ningú, doncs potser tampoc no és qüestió que fem això. La mulassa cada any se'n venen un munt.
Per què? Perquè és una figura molt estimada dins el que és la nostra ciutat i tots els nens són fans de la Mulassa. L'àguila, això... Però, bueno, vull dir, hi ha alguns elements que costa més de, que els tenim, però també costa més de venir. Els nanos se venen... Bueno, cada any se'n venen un munt, però, com sempre hem dit, nosaltres no és l'objectiu vendre figures, això és tindre un camí com hem llaurat durant 13 anys, un prestigi de poder fer cada any una figura nova i que aquestes figures se van anar venent. Vull dir, se van venent totes. No solament la figura de l'any, sinó que se'n venen totes. Tot el nostre mostruari d'això, més tot l'altre que tenim, que acompanya, com tu pots veure a la botiga, que és, en aquest moment és espectacular veure la botiga així. Ramon, una última pregunta molt ràpid, perquè són en punt 6:45 de la tarda i ja anem tard. Més enllà de la figura en si, sigui la Víbria o sigui d'un altre element del seguici popular i festiu de la ciutat de Reus, t'hem de preguntar, a falta de 3 setmanes per... Setmana Santa, Pasqua, les previsions, quines són les previsions que hi ha de cara a enguany i que podria estar fent el gremi? El gremi, jo en aquest cas soc president del gremi de Reus i Baixcamp, doncs, la idea és que de moment està funcionant bé. Va la cosa lenta, tampoc no t'ho dic jo que sigui molt alegrat, perquè ara en aquest moment és el que et comento, que com ha pogut veure el Miquel, la botiga en aquest moment està plena i això, però bueno, vull dir, la cosa no és que diguis això, però bueno, per això comencem 3 setmanes abans perquè la gent tingui temps de reservar les figures i que nosaltres tinguem temps de produir-les i fer-les. Vull dir, però bueno, de moment esperem que el feedback sembla que sigui funcioni bastant bé. Així ho esperem i així considerem que pot ser la tendència tant ara amb el xocolata com després amb les mones de pessic, les mones d'ou, les mones tradicionals de sempre i mira, i anar fent aquí. Normalment sempre fem aquí en aquesta pastisseria que és la nostra gran diada de la Pasqua de l'any. Optimisme, clar que sí. Ha de ser d'aquesta manera. Això ja t'ho asseguro jo, optimisme sempre. Escolta'm, que no... Que ja tenim prou de... Hem de ser optimistes i hem de tirar endavant sempre, de veritat t'ho dic. Ens convé. Positius, sempre positivo. Sempre positivo, nunca negativo. Això és el que hem d'aplicar. En Bengal ho deia al revés. Nosaltres hem d'aplicar això, el positivisme. Ramon de la Torre, gràcies per fer-nos confiança. Ramon de la Fuente, perdona, però ja està, discúlpem. I deixar-nos entrar en l'obrador. Gràcies. Ah, vinga, gràcies a vosaltres. Més faltaria, ja ho sabeu, quan us convingui. Tenim les portes de casa obertes i estem aquí per això. Una abraçada molt gran i que tingueu molt bona tarda a tots. I gràcies també, Miquel Llevaria, company de BXC Ràdio, per oferir-nos aquesta connexió un dia més en directe des de peu mateix de Carrer Major. A rebre, Miquel, fins demà. Vinga, ens veiem demà.